Hola, bon dia a tothom. Avui farem la massa de les croquetes i quan acabem de fer-les les tindrem que deixar refredar i una mica més tard, quan ja estigui ben freda, les acabarem de fer. Tenim per un costat una olla de casa, com veieu és una cuina de casa, d'acord? On hem desfet mig quilo de margarina amb una mica d'oli d'oliva perquè no es cremi la margarina. Tenim una mica de ceba que hem picat i que si no ho sabeu picar amb el ganivet ho podeu fer amb un ratllador. Llavors la ficarem tota de cop a la cassola i pujarem el foc al màxim. Tenim que acabar de fer ben duradeta, té que quedar ben la ceba. Per un altre costat, abans d'això, hem preparat una mica de carn de rostit, ben picadeta, i l'hem acabat de rostir una mica més a la paella, amb una mica d'all i julivert i oli que tinc aquí preparat. L'he posat una mica de pebre blanc, una mica de nou moscada, la sal, que després podem sempre rectificar de més, i ja tenim preparada la farina per acabar de fer l'arròs, per després lligar-ho amb la llet i ja tindrem la massa de croquetes. Llavors, mentrestant se va coent la ceba, ens dona temps a preparar-nos tota la mise en place, que és el rostit, la sal, la pebre, la nou moscada, la farina, la llet, és el que ens fa falta per fer la massa de croquetes. Quan estigui duradeta, llavors ficarem tota la farina de cop i ja veureu com queda l'arròs. Bé, després d'uns 7 o 8 minutets a foc fort, la ceba ja està una mica duradeta i ara el que farem serà apagar el foc un moment per ficar-li la farina de cop. Quina quantitat de farina n'hi ha que posar? Ho farem molt fàcil. La mateixa mantega o margarina te dirà la farina que te farà falta. Ara quan la fiquem té que quedar un arròs compactada i no té que quedar res de color blanc a la cassola, ara ho veureu. I de carn de rostit, aproximadament per 2 litres de llet que farem, doncs hem calculat més o menys 600 grams de carn, ¿vale? 600 grams de carn. Podeu fer amb rostit de porc, amb rostit de vedella, amb rostit de pollastre, etc., amb embotit, etc. Sí, per 2 litres de llet, mig quilo de l'ingredient que voleu fer les croquetes. Com veieu, ara ficarem la farina, a poc, no fiquem tota, i l'anem barrejant amb el foc parat, I això se té que lligar per fer l'arròs. Si teniu un rem, tipus així de plàstic dur, us anirà molt bé. Una mica més, veig que queda una mica líquida, doncs fiquem una miqueta més de farina. Aproximadament ens anirem gairebé al quilo, però bueno, com veieu, això té que moure's, ¿vale? I té que quedar compactada. Com veieu, ja queda una farina compactada amb la mantega i ara el que ficarem és la llet freda, sempre llet freda, la primera llet sempre freda. Si feu més quantitats de 2 litres, per exemple, doncs podeu tenir la llet ja calenta per anar més ràpid. Però en principi la primera llet freda i sense foc encara, sense foc. Ara tenim que remenar-lo perquè no queden grumolls, ¿vale? I si no podeu fer sols remenar la cassola, que us ajudin algú, o amb una mà l'aguanteu i amb l'altra aneu remenant. Com veieu, ja l'he remenat jo ara una mica, ja està. Ara podem ficar l'altre mig litre que em faltava del primer litre de llet i ja podem engegar el foc fort i ficar tot el rostit. Com veieu, tot el rostit de cop i comenceu a remenar. Us ho dic, us ajudeu, amb una mà aguanteu la cassola i amb l'altra aneu remenant. Quan comenci a espessar una mica més, aneu afegint l'altra llet que es queda per ficar. Com veieu, això ja comença a espessir, encara té que espessir una mica més, i després podeu utilitzar la mateixa cassola del rostit per ficar la massa aquí dintre, o també podeu utilitzar una bandeja a part, per després refredar-la. La massa comença a lligar, l'he ficat mig litre més de llet freda, i ara acabarem de ficar l'altre mig litre quan acabi de lligar.
Bueno, ja he acabat de ficar el mig litre que me quedava dels 2 litres de llet que hem fet, i ara, sense parar de remenar, no podeu deixar de remenar, d'acord? Perquè no s'enganxi a baix. Hem baixat una mica del foc al 7 i que vagi coent durant 5 minutets. I ja veureu com la massa es pisarà una mica més, quedarà ben dura i se te quedarà enganxada al rem, d'acord? Però encara té que coure, perquè l'acabo de ficar la llet freda i la llet se té que escalfar. Com veieu, la massa també va espessant. Mira, us ensenyo també que ho podeu fer amb un rem fort de fusta en comptes del rem que teníem de plàstic, el que tingueu a casa. D'aquests 2 litres de llet, aproximadament poden sortir unes 150 croquetes. És a dir, per casa, si ho voleu fer a casa per vosaltres, com que feu 1 litre, doncs us sortiran unes 70-80 croquetes. 70 croquetes, més o menys, ¿vale? Llavors, no sé, si teniu espai, vale, però si no, no cal fer tampoc 2 litres de llet. Bueno, pues com veieu ja la massa està, que queda ja enganxada, lo veieu? Que no queda suelta, perdó. Ara, que se m'havia escapat el telèfon, perdoneu. Llavors ja veieu que la massa queda suelta. Quan sabrem que la massa està feta? Quan comença a fer puf, puf, o com diguem en català, pets. Veieu que ja comença a fer una mica de bufar? Si comença a fer bufar, ja podem apagar. Comença a fer puf, puf, no sé si el veieu bé. Si remeneu ja veuràs com puf. Veieu? Això vol dir que la llet ja està cuita amb la massa. I ara l'apagarem el foc. D'acord? I per remenar, que us ajudin, o feu menys quantitat. I ara amb una llengua lo buidarem tot a la safata. Si us quedés enganxada una miqueta al fons de la olla, la deixeu amb aigua. Com si feu una vegada beixamel i si us queda enganxada una miqueta, si la deixeu amb aigua, tot el que sigui fet cuinat en llet i que es quedi a la olla al fons, amb aigua a un remull en 10-15 minuts ja la podeu treure sense cap problema. Bueno, i aquí tenim la massa, i ara l'estenem bé per la safata aquesta, ben entesa, ben estesa, per aquí, per allà. Ja dic, d'aquí sortiran, de 2 litres de llet, sortiran aproximadament mig quilo de... Repeteixo la recepta. 2 litres de llet, mig quilo de carn de rostit, o de pollastre, o del que vulgueu, d'acord? I llavors, 1 quilo de farina, sal, pebre, nou moscada, per donar-li gust, i 2 litres de llet. La deixarem reposar uns 10 minutets, 15, amb aquest cartró d'ous, que van molt bé per refredar, perquè es fa un circuit de corrent d'aire i així no es fermentarà. La posem a sobre i, bueno, la massa de croqueta ja està feta. Ara falta fer les croquetes quan estigui ben freda. Es veiem en el proper vídeo. I sobretot, no oblideu de, una vegada que heu acabat, netejar la cuina i deixar-la tal com estava. Mentre es refreda la massa, que són 10 minutets 15, fins a arribar a temperatura ambient. Després aquesta massa la fiqueu a la nevera perquè estigui ben compactada, i si no la podeu fer avui, no passa res, millor el dia de demà, perquè així estarà ben dura i llavors la podeu treballar millor. Ja ho entendreu quan veieu el proper vídeo. Doncs sense més, el teu cuiner s'acomiada de vosaltres amb la massa de les croquetes fetes. A veure què tal estaran aquestes croquetes. D'acord? Vinga, el teu cuiner al vostre servei. Fins ara.